During takeoff and landing, please unplug your electronic device and set it to flight mode. This aircraft has a Wi-Fi connection, which you can use in flight mode from the moment the doors are closed and until you leave the aircraft. Thank you very much for your attention. Fa dos anys ens vam embarrancar a fer la Buff Epic Trail i bueno, venia fort, però una miqueta cansadet. I a l'estació d'avui vaig decidir plegar. Dos anys després, tornem-hi. Ho acabaràs, vull dir, això... La senyal radar se te tío, no lo tengo, no te piqué rumbo. Señorita, Lima Maya, India 2933, está en falla total, eléctrica, total, y combustible. Recalculando. El meu cor va sempre per lliure. I ara em diu que aquesta és la meva manera de viure. Canvi d'escenari. Podeu sentir aquest brogit? És el meu cor malferit que un cop més demana acció. Que cal escapar de les rutines. No és que s'equivoqués de frase, no. És que es va equivocar de rutines. És la nostra manera de viure. Mira allà, uns també han sigut molt avançats als seus temps. Dalt, ara cap dalt. La veus? Ah, aquest roba me'n recordo. Aquella integral de dalt? Sí. Aquest roba me'n recordo que hi havia...
havia també allà el suac. És el pàrquing de dalt? Al final de tot? O és el parc... O és remol? Que podria ser el pàrquing, hi ha dos pàrquings? Allà és remol, eh? Ah, tio, allà és molt discret, eh? Com ho tenim, això, per entrar i sortir un altre parell, eh?